Ens trobem en la Serra d'Agullent, en el terme municipal d'Agullent, que és la zona més afectada per l'incendi del 2010, que és el tema que anem a tractar. I com veiem, tota aquesta zona va ser incendiada en l'incendi, que va afectar més de 2.900 hectàrees des d'Ontinyent fins a Albaida. Va afectar els termes municipals d'Ontinyent, Bocairent, Agullent, Albaida i Benissoda, en la Vall d'Albaida i la província de València, i a Alfafara i Agres, en la zona del comtat. L'incendi va ser provocat, això està constatat, va ser iniciat en diferents focus, principalment uno entre Ontinyent i Alfafara, i es van unir provocant un gran incendi degut també a les condicions climàtiques de molta calor, de sequera i un fort vent. Però tot no es va quedar en l'incendi. També es va fer una línia d'alta tensió, com veiem a darrere, una de les torres de la línia. Tot va començar uns quants mesos abans de l'incendi, el maig del mateix any, del 2010, quan en el diari oficial de la Comunitat Valenciana es va publicar la intenció de fer una línia d'alta tensió entre Ontinyent i el Port d'Albaida. Però a això es van oposar alguns dels ajuntaments dels pobles afectats, així com es va publicar un informe desfavorable des del Servei Forestal de la Comunitat Valenciana degut a l'alt valor paisatgístic i forestal de la zona afectada. 6 mesos després va ocórrer l'incendi i uns quants mesos després va començar les obres d'alta tensió, a les quals es van oposar jurídicament sols l'Ajuntament d'Ontinyent i l'Ajuntament d'Agullent, així com una gran quantitat de plataformes i d'associacions, destacant la plataforma contra l'alta tensió de la Vall d'Albaida. A més, també va destacar algunes detencions perquè van haver moltes manifestacions, inclús en les zones de les obres. El sol és un dels elements més importants per a la Terra. En aquest es produeix un efecte anomenat efecte d'erosió. Un incendi provoca que aquesta erosió s'accelere de forma automàtica a tal velocitat que impedeix que la regeneració siga al mateix temps que la naturalesa o aquesta es produïsca durant molts anys. Allí hi va ser una de raons per les quals nosaltres vam impugnar la realització del traçat d'alta tensió, perquè pensàvem que aquesta declaració d'impacte ambiental, que era prèvia a l'incendi, no valia per a un terreny posterior a l'incendi. Contradia la pròpia legislació de l'administració autonòmica, en aquest cas, de la legislació valenciana. L'expropiació va haver a particulars, va haver a ajuntaments i va haver a la pròpia Generalitat. Perquè, segons per on passava la línia, passava per propietats particulars, l'expropiaven el vol, passa per propietats municipals, per camins municipals o per terme municipal, i es pagaven diners, i en terreny de la pròpia Generalitat. El mòbil de l'incendi no s'ha sabut mai. Però ha fet objectiu. Es va produir un incendi i als mesos va passar la línia d'alta tensió. I en l'any 94 es va produir un incendi i als mesos va passar la línia d'alta tensió. Això és un fet objectiu. I sobre el paper de la Generalitat en aquest moment, quin paper complia en tot això? En aquell moment estava absolutament agenollat davant dels interessos d'Iberdrola. Iberdrola el que feia era complir una resolució administrativa que l'autoritzava. Nosaltres anàvem contra les resolucions administratives que autoritzaven a Iberdrola per això, que eren de la conselleria. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Estem en una integrant que va formar part de la plataforma contra l'alta tensió a la Vall d'Albaida. I quines van ser les accions que es van emprar per evitar la construcció de la línia? Primerament, informar a la gent. Després, totes les vies legals, la culminació de les protestes, diguérem, seria la protesta en el mateix lloc de les obres, no? Ens acusaven de tot, absolutament tot el que havia passat a les obres, i en les obres havien passat moltes coses i algunes
de les protestes s'havien fet en nom de la plataforma, per el dia, amb pancartes i tot això, però bueno, pues, també havien hagut sabotatges, diguem, espontanis, no? I clar, era com que se clavava tot en el mateix paquet a les mateixes persones. A partir d'ahir n'hi ha unes detencions molt loques també, perquè bueno, pues, se podria haver detingut a gent, a aquestes persones en altres condicions i no com si foren, no sé, terroristes i res, declaren allí, es deixen en llibertat a espera de judici. Clar, el judici es va allargar una barbaritat en el temps, no? O sigui, va tardar com 6 anys, no? Després d'aquestes declaracions es va suspendre crec que era el 2016, si no es recordo mal, i no es presenta la part acusatòria, no? O sigui, això no s'ho esperaven. I clar, encara s'allarga un any més perquè tenen que trobar una data, no sé què, no sé quant, no? I finalment hi som absolts. O sigui, és que... Hi havia coses que realment no eren proves sòlides, com estaves dient, i això per què? Per què és Déu? Per què van fer això? Els feia perdre temps i diners, evidentment. Sí, no haguera sigut per a tant, no? Perquè nosaltres en el moment que arribaven també l'encarregat que n'hi havia allí cridava al seu jefe, que clar, que a nosaltres era el que ens interessava, que s'han parat les hores, 2 hores més que tenim, no? O sigui, el fet de que a 4 persones se les demanara 18.000 euros i un any i no sé quants mesos, un any i 10 mesos, és que eren quasi 2 anys de presó. Això tirava molt arrere a la gent i de fet es va notar. O sigui, en el moment que van haver les detencions, a partir d'ahir a les obres ja no pujava quasi que ningú. La intenció era agafar a 4 que pagaren el pato de tots i clavar por per a desmobilitzar. Malauradament en certa manera ho van aconseguir. Es vam trobar que el d'ací d'Albaida deia que no podia perquè tenia un deute molt gran en Iberdrola, no? Que sona ahí a màfia, no? De no vaig a clavar-me en perquè resulta que li dec diners, saps? O sigui, eren situacions ahí un poc estranyes i ahir vam veure fins a quin punt, no? O sigui, les empreses i els interessos de les grans empreses estan absolutament per damunt de tots, no? Algú que ens va dir alguna cosa que el senyor Rus tenia molta amistat en algun directiu d'Iberdrola i que havia, diguem, que les detencions i tot això havia sigut una ordre directa de Diputació.